Els valors que s'ensenyen a l'UPB ens fan créixer com a persones i passar d'adolescents a adults d'una forma molt madura, tant com per les activitats que s'ofereixen per als estudiants, els diferents clubs als que es poden unir o els programes de mobilitat internacional, per exemple. Totes aquestes coses, al cap i a la fi, fan que tinguem una formació acadèmica més completa i ens fan créixer no només en un nivell professional, sinó també en un nivell personal. L'esforç que jo he posat en traure'm la carrera d'Enginyeria Aeroespacial i haver aconseguit entrar al rànquing de graduats de CDA pues ha sigut molt a l'hora d'estudiar. Quan hi havia que posar-se, me posava les setmanes que fera falta i les hores que fera falta per aconseguir treure les notes que està traent i aconseguir tot el que aconseguir, però després tampoc m'ha perdut res. Ha seguit sent amb les meues amigues, anant de viatge i fent tot el que he tingut que fer sense perdre'm absolutament res.